Dos dies abans que els millors pilots de MotoGP del món competeixin al circuit Barcelona-Catalunya, alguns d'ells no s'han volgut perdre l'acte de presentació al Saló de 100 de l'Ajuntament. És el cas de Marc Márquez, líder de la categoria reina, que ja ha guanyat les 6 primeres curses de la temporada. De moment anem amb la mentalitat de voler guanyar a casa, de voler guanyar a Montmeló i partim amb aquest objectiu. Serà difícil de gestionar, però sí que amb ganes de fer una bona cursa a casa. Esperem disfrutar el fi de setmana, que sigui un bon fi de setmana, que la gent s'ho passi molt bé, que al final és per lo que nosaltres intentem lluitar i córrer i res, a veure si tenim un bon resultat el diumenge i aconsegueixo guanyar el meu germà. El Gran Premi Monster Energy de Catalunya de MotoGP té lloc del 13 al 15 de juny al circuit de Montmeló i el consistori barceloní hi col·labora. Perquè a més creiem que és una gran inversió. Això genera una gran activitat econòmica al voltant de tot això. Una gran activitat econòmica per la ciutat de Barcelona, per Montmeló, per tot el Vallès. Al llarg d'aquest divendres i dissabte vinent tindran lloc els entrenaments lliures i els classificatoris i ja de cara a diumenge serà el torn de les curses.